Jo, honestament, estic en sus pèls de punta. Quan ja et penses que ho has vist tot i que no pots veure més actes de cinisme polític i empresarial, te sorgeixen projectes com aquest. Has dit una paraula, Xavier, que és tinglados, ja que parlam una mica del llenguatge així historicista, del documental. A Eivissa, com que no teníem lletzaret, per no teníem ni lletzaret per els malalts d'epidèmies, hi havia uns pals a una illa que es deia Illa Plana, que ara està urbanitzada, clar, com totes, allí al voltant de la badia d'Eivissa, on varen clavar unes fustes que els hi deien tinglados, on la gent havia d'oretjar el que es deien los efectos contumaces, que era la roba que venia dels vaixells, per oretjar-la, per garantir que no era transmissora de malalties. Dic això simplement perquè quan jo ja sento parlar d'un gran projecte urbanístic ja me posa a tremolar. Quan sento parlar d'interès general ja me posa a tremolar, perquè ja sé que d'interès general no en té. I quan veig una cosa així que utilitzen una cosa tan sagrada a qualsevol societat avançada com és un tema de sanitat i de campus d'investigació, encara m'enfada molt més, perquè a un lloc on estem amb una inversió en sanitat per habitants per a baix, per sota de lo que és la mitjana estatal, on l'important per una xarxa sanitària de veritat arrelada territorialment són els centres de salut d'atenció primària que ajuden a no col·lapsar els grans hospitals. Ara resulta que en els pròxims anys tenim l'excusa d'una gran inversió en un campus de 7.000 milions d'euros. I llavors veus els personatges que hi ha darrere, que jo reconec que me n'he assabentat per aquest vídeo, per aquestes notícies, és que poses pels de punta i efectivament, com deies tu, Xavier, el més pervers de tot és que no trenquen cap llei perquè, clar, ja se n'han encarregat de fer les lleis a mida. És a dir, ja se n'han encarregat. Per tant, jo, igual que llavors parlarem d'estrenc, l'única solució que veig és una absoluta, una autèntica mobilització ciutadana que els hi faci tema, perquè si no, aquests personatges que tornen a sortir i reapareixen que en un país normal ja estarien retirats, ja no dic a la presó ni imputats, sinó inhabilitats, etc. Ho trobo lamentable. I amb un govern que es diu progressista, ho trobo encara més lamentable. Per tant, és a dir, el fet de 9 barris, ja són expressions, 9 barris de 70.000 habitants, ja són coses que sempre són les mateixes xifres i els mateixos conceptes. I l'únic que arriba a la conclusió és que la gran bèstia que suposen, en qui representen aquests personatges, necessita menjar i de tant en tant li han de donar de menjar. A vegades és l'ampliació de l'aeroport de Palma, altres vegades és l'ampliació de l'aeroport d'Eivissa i ara li ha tocat a Barcelona. És així de trist i de lamentable.